no ets l'espermatozoide més ràpid. La història que ens han explicat tota la vida sobre el gàmeta masculí que s'enfronta a una cursa vida o mort amb la resta d'espermatozoides és falsa. Aquesta història situa l'òvul com una cèl·lula passiva que resta a l'espera de ser fecundada. Però res més lluny de la realitat. L'òvul està envoltat d'una capa exterior coneguda com a membrana pelúcida. Aquesta actua com a barrera de defensa i també bloqueja l'òvul quan aquest ja ha sigut fecundat. Però resulta que també allibera una sèrie de substàncies químiques que atreuen els espermatozoides. De fet, sense aquesta crida, els gàmetes masculins passarien de llarg. A més, no és cert que l'espermatozoide que arriba primer sigui el que fecunda. Els primers que entren en contacte amb la zona pelúcida comencen a destrossar la membrana, però no ho aconsegueixen i acaben desistint. Per tant, els espermatozoides més ràpids en realitat seran els que se sacrificaran per debilitar la membrana. Així doncs, mentre que els espermatozoides tenen l'únic objectiu de fertilitzar l'òvul, els òvuls poden tenir un avantatge biològic seleccionant espermatozoides genèticament compatibles o de més qualitat. Aquesta elecció microscòpica de parella podria millorar l'èxit reproductiu i la viabilitat de la descendència. Em sembla molt fort que la història més coneguda encara sigui una altra. A hores d'ara ja se sap qui mou el món, no?